concurs nacional de vestits de paper és un dels actes del programa de festes majors d'Amposta més populars i any rere any té molta participació. Aquest any, per primer cop després de 50 anys, el concurs s'exclou de la setmana de festes i prendrà protagonisme el pròxim 23 de juliol, amb diverses novetats com l'entrada lliure, música indirecta i la desfilada dels vestits de paper de Mollerussa. Bàsicament les novetats són és que fem 50 anys, que volem extreure-ho de festes majors, que ho passem a la plaça de l'Ajuntament conjuntament amb el carrer Major perquè sigui encara més de la nostra ciutat, que sigui un esdeveniment de la ciutat. Volem donar-li aquesta importància del 50è aniversari i sobretot volem provar si funciona fora de festes. Pretendre si més avant, per l'any vinent o les properes edicions, ens plantegem de que sigui ja un cap de setmana ple de vestits de paper a la nostra ciutat. A més, amb el 50è aniversari, el consistori Ampostí també ha iniciat els tràmits perquè la tradició dels vestits de paper del municipi es declari patrimoni immaterial de la humanitat. Volem que tant Mollerussa com Amposta presentéssim a nivell internacional que els vestits de paper a nivell de Catalunya siguin patrimoni immaterial de la humanitat. No? Per aquest aniversari, des de l'Ajuntament d'Amposta també han destacat que esperen poder consolidar aquest acte fora de les festes majors i fer del concurs del vestit de paper un esdeveniment únic i de cap de setmana.